Els museus tenen ànima, alimenten l'esperit. Tenim un llegat històric inigualable. Milions d'anys d'història. Una experiència inolvidable. Conèixer la nostra història. Si vols viatjar en el temps i l'espai, per saber qui som i per aprendre, visiteu els museus locals. És una passada. Que no us podeu perdre. La xarxa de museus locals. Els teniu molt a prop. Molts museus, molta cultura. No us ho podeu perdre. No pots fer res més que tornar-hi. Veniu, però veniu. Us hi esperen amb les portes obertes.